Quan fa calor i fem vacances, ens agrada molt trobar llocs frescos. Un d'aquests molt conegut és les Dolomites, Alps italians, frontera amb Àustria, i quan mirem un país tan endreçat, tan ple de serveis, tot és a punt, no podem imaginar què passava fa 50 anys. M'agradaria presentar-vos un autor que es diu Mauro Corona, és d'un poblet que es diu Huerto, de la vall del Bajont. És una vall que una presa que hi havia al final de la vall se'n va endur per davant 2.000 persones, entre elles el poble d'Erto. El Corona, quan torna al cap d'uns anys allà, ell era un nen que feia com els seus avis, o sigui, esculpia fusta, un gran escalador, una persona que molt bon vivant. Torna a Erto, s'emociona, i en aquells carrers que ell havia jugat, que havia corregut de petit, et recrea amb un llibre que es diu Fantasmes de Piedra, tot un univers desaparegut, amb una sensibilitat, amb uns detalls, amb una capacitat de transmetre que construeix un univers. El Mauro Corona no escrivia. La Maria Samadieri, que és la dona de Claudio Magris, també escriptora, llegint el que feia ell va dir, escriu. I feliçment va fer-ho. I entre el que ha fet, que són 5 o 6 llibres més, Fantasmes de Piedra, publicat per Altair, crec que és d'aquelles obres que val la pena tenir present i recordar. Serveix ja no pels Alps, diria que és un cant universal, aquest món rural petit, amable, però amb ànima, que ha desaparegut.